Una saga amb més de 7 dècades. Això és una icona del món de l'automòbil, i és que les Transporter van néixer l'any 1949 i no han parat d'evolucionar des de llavors. I per primera vegada a la seva història es construeix sobre una plataforma, concretament la MQB, per acoplar un propulsor híbrid. Un canvi radical en un model com aquest que vol perpetrar un setge al segment dels grans monovolums i SUV. Ho aconseguirà? Anem a conèixer què ens ofereix el Multivan T7 e-Hybrid. Aquest model que trenca motlles desdibuixant la frontera que hi ha entre una furgoneta, un SUV i un monovolum, hòstia, sembla l'acudit de... és igual. Seguim. I és que per trencar amb l'establert, Volkswagen ha fet que el Multivan T7 tingui els millors atributs de tots ells per ser encara més versàtil, innovador, digital i preparat per a la nova era que mai. I a més, ho fa amb una personalitat molt potent, diria que marcant caràcter, i reinventant-se un altre cop per revolucionar la mobilitat familiar. Amb un disseny més simplista, agradable i fi, s'acosta molt als models elèctrics de la marca, fent-se més amable i aerodinàmic, amb detalls com la carrosseria de doble tonalitat i unes línies marcades per elegants. Estan disponibles en dues versions, una curta de 4,98 metres i una llarga de 5,18 per qui necessiti molt i molt espai. Evidentment disposa dels últims elements tecnològics quant a grups òptics, llandes i logo de nova fornada. L'interior s'allunya moltíssim del que era la seva predecessora, la T6, i em recorda molt els models nous de la marca com el Golf, amb un davantal molt i molt net i gran, amb moltíssima sensació d'espai i amb una sensació de modernitat brutal amb variades possibilitats de configuració, amb més de 30 colors, tots els protocols necessaris a dia d'avui i amb una fluïdesa de funcionament realment lloable. Com no, i gràcies també a l'adopció de la MQB, disposa de tot l'arsenal d'ajudes a la conducció, inclosos el Travel Assist i el sistema lumínic EQ Light, càmera de 360 graus, entre d'altres. Però anem a conèixer el seu magnífic i versàtil interior, amb múltiples racons i superfícies per als ocupants davanters. Ara bé, si ens n'anem al darrere amb la facilitat que ja proposen les portes corredisses, l'habitacle és de 7 places, completament individual, i tots amb isofix, amb una amplitud espectacular i amb uns carrils a la zona central per augmentar la flexibilitat que ens dongui la real gana. I amb un maleter d'uns 470 litres en configuració normal, una boca de càrrega gegant i que permet, abatent la tercera fila, 736 litres. Si ja se te'n va l'olla i necessites més, si traient tots els seients inclosos els de la segona fila, el volum ascendeix fins als 3.600 litres de volum interior. Partint de la base que aquest Multivan T7 s'ha fabricat sobre la plataforma MQB del grup, ja podem intuir que la seva conducció es comença a semblar moltíssim a la de qualsevol SUV o turisme de grans proporcions. I és que fins i tot la seva posició de conducció és com la d'un SUV, elevat i amb una bona visibilitat, amb uns seients molt i molt còmodes, però no bastant alt com en una T6 ni tan incorporat com pot ser el d'una furgoneta. És més fi en conducció, més sensitiu i més refinat, però no és especialment dinàmic ni superàgil pel bon filtratge de les suspensions. Ja hem dit que el que busca per damunt de tot és la comoditat. Tot i que pots variar el caràcter del Multivan gràcies als modes de conducció, la veritat és que aquest motor es mostra dòcil i amb unes prestacions realment bones per a llargs viatges per vies ràpides. La seva entrega és ferma però sense aspiracions esportives i permetent recórrer més de 700 km d'autonomia sense haver d'aturar-se a carregar la bateria o a fer gasolina. I a més,
acoplat a un canvi de doble embragatge de 6 velocitats que, com bé sabeu, és dels que més m'agrada. Queda molt clar que el Multivan T7 ha fet un pas endavant impressionant amb aquesta versió híbrida endollable amb etiqueta zero emissions. Un futur en el qual sentiràs la conducció d'una nova era de vehicles familiars amb els que estalvies combustible, redueixes les emissions i et sents compromès amb el medi ambient. I així creure d'una vegada per totes en la mobilitat sostenible i la neutralitat en emissions de CO2.